Bona tarda, bona nit, quasi bé. El primer que volem donar des de la Federació de Comissions de la Federació d'Educació és donar les gràcies a l'executiva sortint, a les unions, a les federacions i a totes les persones que formem les Comissions Obreres de Catalunya per tota la feina que han fet durant aquests 4 anys tan intensos i tan complexos. Volem donar les gràcies també a les persones de l'organització, tant el suport tècnic com el suport de contingut. Sobre l'informe balanç, fem una valoració positiva, donarem el nostre vot positiu, ho avancem, i ressaltarem algunes coses positives d'aquest informe balanç. La primera és que som el primer sindicat de Catalunya, com hem repetit diverses vegades aquesta nit. La segona, aquest creixement afiliatiu que hem tingut malgrat la pandèmia i malgrat les dificultats i la pèrdua d'ocupació. Ressaltem un altre aspecte positiu, que és el 88% dels ingressos són propis. És una cosa molt important, també s'ha comentat, però volem ressaltar-la. Ens hem convertit en un sindicat feminista on hem crescut les dones en afiliació, en representativitat. I com hem dit també, les secretaries generals, a meitat, som dones. Un altre aspecte que volem destacar també és el comportament de Comissions Obreres durant la pandèmia, que ha sigut titànic, com totes sabem. Sobre l'aspecte de l'informe balanç, també volem destacar alguns punts que ens agradaria que es poguessin recollir. A la pàgina 20, on parla que l'acord no s'ha traslladat a les administracions públiques sobre l'estabilització del personal, voldríem dir que sí, aquí a Catalunya, en algunes administracions sí que s'ha recollit i sí que s'ha traslladat aquests acords. En la pàgina 21 caldria afegir que les mobilitzacions del desembre per les pagues extres van ser molt fortes i contundents a les persones que treballem en l'administració pública. Voldríem que també es recollís. A la pàgina 27 voldríem que fóssim més autocrítica amb les campanyes que fem als centres educatius per sensibilitzar l'alumnat sobre el món laboral i sobre el sindicalisme. Creiem que s'han d'abocar molt més recursos confederals i federals per poder apropar-nos més als centres educatius i als joves. Sobre la Festa del Treball Digne, on diu que és el lloc de trobada de la gent de Comissions Obreres, voldríem també que s'afegís que és principalment en participar les persones de l'estructura i caldria fer-ho més extens a tota l'afiliació. I l'últim punt que voldríem afegir-ho sobre l'informe balanç és que creiem que s'ha d'explicitar necessàriament l'atac que va patir l'escola catalana durant el conflicte polític i que des de la Federació d'Educació i des de la CON sempre han demanat que no es toqués l'escola i que es deixés fora del conflicte polític. Aprofitant aquest moment que tenim el Congrés tan privilegiat, també voldríem aprofitar per explicar el valor i la força que té l'educació. Igual que el nostre lema és la força dels treballs, també volem dir la força tan important que és l'educació. I el primer, per ressaltar això, volíem agrair la feina de totes les treballadores de l'educació, les educadores, el personal de PAS, les conserges, les docents, les TEIs, les monitores. Durant tota aquesta pandèmia especialment han estat a l'alçada, en moments molt difícils, han donat el millor de si mateixes, hem donat el millor de nosaltres mateixes, mentre tothom es podia reunir només en grups de 6 persones o de 10, nosaltres estàvem a l'aula amb 30 persones, a les classes i als centres educatius. La situació ha sigut moltes vegades precària. Moltes professionals han patit ERTOs, especialment el lleure i el 03, i no hi havia les condicions suficients de salut. Mancaven distàncies, mancaven mascaretes, mancava ventilació. I tot i així, les professionals ho han donat tot pel seu alumnat. Sabem que l'educació és essencial, ho hem vist durant el confinament. Teresa, te queda un minuto. Voldríem compartir 3 aspectes molt importants de l'educació. Tothom ha de tenir 3 aspectes que considerem a la Federació d'Educació molt importants. Tothom hauria de tenir els recursos necessaris per poder aprendre, créixer i tenir igual d'oportunitats. Això vol dir una escola inclusiva amb garanties, que és un problema molt greu i no s'està donant. Cap jove hauria d'abandonar prematurament els estudis perquè és una oportunitat poder continuar estudiant després de l'ESO i poder tenir una comprensió del món i un apropament a la cultura i unes capacitats per entrar al món del treball. Això tampoc s'està donant. A Catalunya tenim el 19% de l'alumnat que abandona després d'acabar l'ESO. I l'últim problema, el més greu que té l'educació a Catalunya, la segregació escolar,
Cap infant no hauria d'estar en un centre que no tingués la mateixa composició que la resta del seu entorn. Moltes famílies, la família del Daniel, no volen que el seu fill vagi amb la Lluc a la classe. Volen que el Daniel vagi amb els seus iguals. Nosaltres, a Comissions Obreres, estem en contra perquè no afavoreix la igualtat d'oportunitats. Per això, la segregació, l'escola inclusiva i l'abandonament escolar és el més important. Teresa, por favor, vés-a finalitzando. D'acord, només una frase. Nelson Mandela va dir: l'educació és l'arma més poderosa que es pot utilitzar per canviar el món. Nosaltres sabem que tant l'educació com el sindicalisme són una de les coses més importants per canviar el món. Visca l'educació, visca la formació, visca les Comissions Obreres.